Hola a tothom, avui parlaré sobre pobles misteriosos i la seva història. Molts dels pobles dels quals parlaré s'han vist afectats per l'èxode rural, que ha deixat molts pobles petits abandonats, perdent-se amb els pobles un munt d'històries i de patrimoni cultural. Aquests pobles misteriosos, plens d'històries i llegendes oblidades, ens recorden que les conseqüències de la migració cap a les grans ciutats, on hi ha la modernitat, han deixat enrere les comunitats que abans tenien una identitat única. En el vídeo d'avui parlaré d'alguns pobles i llogarets que han caigut en l'oblit, o altres pobles en què encara hi viu gent, però són molt pocs. Vinga, va, comencem. Un poble situat al Pallars Sobirà és un exemple de poble misteriós, amb una història marcada per l'aïllament, el contraban i la violència. Tor es troba en una zona molt aïllada, envoltada de muntanyes, fet que hi dificulta accedir-hi. En la zona on està situat el poble de Tor, hi ha llegendes de tresors amagats. També en aquest poble han passat jueus que fugien del nazisme durant la Segona Guerra Mundial. I també és un lloc de pas pels refugiats republicans que fugien del règim de Franco. Fins i tot va haver-hi un tiroteig entre els maquis i la Guàrdia Civil. A part de la coneguda història d'assassinats que hi han hagut dintre el poble de Tor, tot i que mai s'ha sapigut qui ha sigut l'assassí. Actualment el poble té 14 habitants, però a l'hivern encara hi ha menys gent. Del següent poble no tinc tanta informació, ja que actualment està deshabitat. La Mussara és un petit llogaret situat al Baix Camp. Té una història llarga i misteriosa. Al llarg de la història, la Mussara va ser escenari de les guerres carlistes, utilitzada com un lloc de refugi i d'operacions militars. També, durant la Guerra Civil Espanyola, la Mussara es va convertir en un refugi de forces republicanes gràcies a la seva localització estratègica. O això és el que he trobat en un article d'internet, perquè la Wikipedia ni cap lloc més ho diu. He anat buscant articles per internet i per la Wikipedia i per llocs oficials a veure si parlaven de la batalla de la Mussara, però no he trobat res. He trobat també un altre article que parla de tres persones, tres homes del poble de Mussara, que van lluitar en la Guerra Civil. Però a part d'això no he trobat més informació sobre la Mussara i la Guerra Civil. Llavors, al segle XX, la despoblació va afectar molt aquest poble, ja que de 169 habitants que tenien el 1920, només quedaven 66 als anys 50, però finalment es va quedar deshabitat el poble als anys 60, a causa de l'aïllament del poble. Actualment la Mussara és coneguda per les seves rutes de senderisme i per les llegendes de successos paranormals, com gent que desapareix enmig de la boira. Hi ha molts vídeos per internet de gent parlant dels fets paranormals que han passat a la Mussara. A la comarca d'Osona hi havia un poble anomenat Sant Romà de Sau. Era un poble que va quedar submergit sota les aigües del pantà de Sau, ja que als anys 60 el govern franquista va construir el pantà. Quan el nivell de l'aigua baixa, emergeixen les restes del poble i també l'església romànica. Costa de creure, però aquesta església té 1000 anys. És una església amb molta història. Ja podeu veure com tractava el patrimoni cultural al govern franquista. A veure, seguim, que m'estic despistant. Com anava dient, aquest poble, situat en una vall remota de les Guilleries, només era accessible a peu a principis del segle XX. A dia d'avui encara hi ha molts rumors
sobre fets paranormals per la zona del Pantà de Sau. Corbera d'Ebre és un poble situat a la comarca de Terra Alta. És un poble marcat per la seva rica tradició de llegendes i històries de misteri. Actualment el poble té 1.000 habitants. Hi ha una part del poble que és la habitada, o sigui, la part habitada és la més moderna, i la part antiga, que està al costat, doncs la part en runes és un dels escenaris on es va lliurar la batalla de l'Ebre durant la Guerra Civil. També per la zona aquesta de Corbera d'Ebre hi ha moltes llegendes de tresors. També hi ha altres històries. A prop del poble hi havia punts de reunió per bruixes on realitzaven rituals i també històries de masos abandonats que estan envoltats doncs, de llegendes sobre fantasmes. I fins aquí el vídeo. Gràcies per mirar aquest vídeo.